Hola, sóc en David Bueno, director de la Càtedra de Neuroeducació de la Universitat de Barcelona i us convido a assistir a la 39a Jornada de Polítiques Locals de Joventut. Jo us faré una xerrada sobre neurociència, art i emocions, aprendre jugant, on parlarem, on discutirem la importància de l'art, la importància de la música, la importància del joc, entès en el sentit més ampli possible, cap a les polítiques integradores. Després de la meva xerrada participarem també en una taula rodona que, per la gran qualitat de tots els que hi participaran, penso que serà un dels moments més interessants de totes aquestes jornades. O sigui que us espero a tots i, malgrat sigui en línia, m'encantaria poder-vos saludar personalment. Fins aviat.